Benvinguts a Tas de Lletres i benvinguts a un programa en el qual comptarem de nou amb la col·laboració d'en David Gómez Simó. Aquí tinc ja, aquí al meu costat. Benvingut una altra vegada a Tas de Lletres, David. Gràcies, encantat d'estar aquí de nou. Quins són els títols que portes avui com a indispensables de la nostra llibreria? Doncs avui portem dos títols d'autors catalans, que són Solitud, de Víctor Català, o Caterina Albert, si preferiu, i Camí de Sirga, de Jesús Moncada. Dos títols, dos noms, a més d'autors ben coneguts. De quin ens parlaràs primer? Doncs primer de tot parlarem de Solitud, de Víctor Català. És un llibre que ens parla de la nostra terra, de les nostres muntanyes i de lo complicat i difícil que era viure, que és viure en solitud a la muntanya, en llocs remots, i ens explicarà la història de la Mila, una dona que en el seu temps, i estem parlant de principis del segle XX, és capaç de transformar la seva vida, enfrontar-se a lo complicat i a lo dur que és viure a la muntanya i en aquelles relacions de parella que hi havia llavors, i fer un canvi radical a la seva història. És un llibre clàssic en la literatura catalana, un llibre imprescindible, d'aquells que no li hem de tenir por i llançar-nos a l'aventura de llegir-lo. Això de tenir por, de fet, és una de les coses per les quals moltes vegades la gent no s'aboca a llegir clàssics. Com veus aquest tema de la por als clàssics? La por als clàssics moltes vegades ens ve donat perquè ens sembla que és un llibre que ens queda molt lluny i que ens serà difícil de llegir i d'entendre. I en realitat no és així. Potser amb algunes paraules que sonaran estranyes perquè ja no són d'ús habitual, és l'únic esforç que hem de fer, perquè la novel·la és emotiva, emocionant i ens parla de coses molt quotidianes. Per altra banda, la riquesa d'aquestes paraules, d'aquest lèxic, en part és un dels reptes també per llegir Solitud, penso jo, no? Evidentment, i és un dels motius per pensar, vull dir que a pesar de tot aquest temps que ha passat i d'aquestes diferències, seguim sent els mateixos que fa 100 anys i seguim tenint les mateixes emocions i, a més, amb un llibre com aquest ens sentirem molt plens i satisfets després de la seva lectura. Molt bé, doncs ja tenim en Víctor Català amb Solitud. I el següent llibre, havíem dit, Jesús Moncada amb el seu Camí de Sirga, que de fet no deixa de ser un clàssic contemporani, si volem dir-ho així, però s'ha convertit en un clàssic, Camí de Sirga. Camí de Sirga és un clàssic molt actual i, a més, d'aquells que no ens farà gens de por llegir-lo. No, aquest no ens farà prou? Bé, doncs aquí ja tenim un punt més a favor. I tant. Què em pots dir de Camí de Sirga? Camí de Sirga és, per dir-ho d'una manera planera, és un vell amic per qualsevol lector que s'hi posi. És la història del poble de Mequinensa durant 100 anys, abans de ser enfonsat sota les aigües per construir el pantà. En ell trobarem un munt d'històries, és una obra coral, que ens parla de la gent, de les passions, dels amors, de les baralles, de política. Veurem des de les guerres carlistes fins a la guerra civil, veurem els senyors del poble, veurem enterraments, veurem de tot. És una obra que et fa riure, t'emociona i ha aconseguit enamorar moltíssima gent. Hem de pensar que és el llibre en català més traduït a tot el món. Més traduït encara que segons quins llibres de Mercè Rodoreda, per exemple, que és potser una de les nostres top 10 en traducció. Concretament, el nombre de traduccions, en Jesús Moncada i el seu Camí de Sirga guanya. Doncs Camí de Sirga va cap a la Champions de traduccions, sembla ser. I en aquest cas, amb Camí de Sirga, pel que has dit, no deixa de ser una visió molt actual que trobem en pel·lícules i trobem en novel·les d'avui en dia de gent diferent, d'un ventall molt ampli de la societat, però tancats en algun nucli. D'alguna manera ve a ser això. Aquest poble de Mequinensa és el microcosmos en el qual nosaltres ens podem trobar en qualsevol moment. En qualsevol moment hem de pensar que aquí veurem les vides des dels capitans dels vaixells que baixaven per l'Ebre, el senyor de la taverna, els propietaris de les mines, veurem els polítics, els capellans, a la boja del poble que fa prediccions des del balcó. Sempre hi ha l'element curiós i, a més, sense que es tracti d'una situació igual, el lèxic que apareix a Camí de Sirga també és
no un repte, sinó un repte per qui ho vulgui llegir com a tal, però és d'una riquesa impressionant. Està en línia, penso jo, en el cas de Solitud, també. Efectivament. I a més, amb una cosa que en el cas de Jesús Moncada és molt important. Ell va començar a escriure en castellà. Quan ell passa al català, ell està aprenent a escriure en català. Doncs per estar aprenent penso que hi podem posar amb una matrícula d'honor perfectament. I tant. Doncs moltes gràcies, David, per ser de nou aquí a Tas de Lletres i portar-nos aquestes recomanacions. Camí de Sirga, de Jesús Moncada, Solitud, de Víctor Català. Dues obres que, malgrat es tracti d'èpoques diferents de la nostra història de la literatura, s'han convertit ja en dos clàssics. Gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a tu. I per cert, ja saps quins seran els propers llibres que ens duràs en un proper programa? Doncs sí, ja estan preparats i serà un canvi de registre impressionant amb el que hem vist avui. Doncs ja ho sabeu. Camí de Sirga, d'en Jesús Moncada, Solitud, de Víctor Català i un nou programa aviat amb en David Gómez Simó amb un canvi de registre total. Ens veiem en un proper Tas de Lletres. Fins ben aviat.